Bona tarda a tothom, consellera, conseller, amics i amigues. Sí, sabeu que fer la presentació de la consellera de Justícia o de qualsevol persona que té més coses per explicar que el presentador sempre és un paper complicat, però en tot cas també és un honor i per tant vull agrair-te, consellera, que hagis pensat en mi per fer aquesta xerrada, aquesta conferència de valoració d'aquesta etapa, segur que viscuda intensament, amb grans aprenentatges i també amb un enriquiment personal i col·lectiu, perquè segur que tots hem après de tots que haurà valgut la pena. Agrair-te que hi hagis pensat i a l'hora de rumiar què podia explicar-vos, se'm fa inevitable quan penso en la consellera Ubasart pensar primer en la professora Ubasart. De fet, jo a la Gemma, a la consellera, la vaig conèixer i te'n recordaràs perfectament en una conferència que vas, o una xerrada que vas promoure a la Universitat de Girona en què tenies interès que el conseller de Justícia d'aleshores, que era jo, expliqués les virtuts i el que no ho són del sistema penitenciari i crec que va ser una xerrada molt, molt agradable, molt concorreguda i en vam treure tots molts aprenentatges perquè també de les preguntes i de les inquietuds que allà es van suggerir crec que ens va servir per entendre també coses que podíem aplicar en el dia a dia. El Departament de Justícia sempre s'ha viscut, o almenys aquesta és la percepció que hem tingut moltes vegades, com un departament que no està a la Champions, que no està a la primera divisió, fins i tot que és un departament gris, però això només ho veus així fins que no es coneix en profunditat, perquè el Departament de Justícia, que sovint es pensa que són jutjats i són presons i per tant és ciment, és un departament de tràmit. Però segur, seguríssim que el podem comptar d'entre el grup de departaments que en podríem dir socials del govern, perquè el Departament de Justícia, tant quan ens fixem en l'administració de justícia, que sobretot quan funciona el que fa és donar servei als ciutadans, donar servei a les empreses, donar servei a les administracions, és una peça imprescindible en el que molta gent hi veu dipositades les expectatives de la seva vida moltes vegades i per tant amb un impacte sobre la gent d'una manera notable, té un impacte social indiscutible. Igual com ho és un altre aspecte que inclou el Departament de Justícia, que és tot el desplegament del dret civil. El dret civil és el dret que regula en molts aspectes la vida de les persones en societat i, per tant, és un gran actiu que puguem des de Catalunya desenvolupar aquest aspecte, que a més és un element, moltes vegades explicat, definidor de la nació, el dret civil. Ho és la llengua, ho són les institucions, ho és la nostra cultura, però ho és també el dret civil. Som una nació, entre altres coses, perquè tenim un dret civil que té les arrels posades en el segle XII i poder participar del procés legislatiu per completar el Codi Civil de Catalunya, sens dubte, almenys jo, aquest és un dels records que acumulo d'aquella etapa, és sens dubte una de les coses més satisfactòries de les que vaig poder participar. La consellera Ubasart també ha tingut l'ocasió, i en la conferència que ens farà segur que apareixerà aquest tema, de participar de les polítiques relacionades amb la memòria democràtica, igual que el conseller Nadal, que és una personalitat activa en aquest àmbit, hi ha l'oportunitat de posar llum a una situació absolutament esborrada per aquells que han escrit la història des de la consciència de ser els vencedors i, per tant, tot l'esforç que s'ha fet en les últimes dues dècades per recuperar la memòria democràtica d'aquest país a partir de restablir la dignitat de totes les persones que havien estat silenciades, sens dubte que també és una tasca molt agraïda. Com ho és també, encara que no ho pugui semblar, tot el que té a veure amb la política penitenciària, que és un àmbit que enganxa, és un àmbit que té una atracció especial perquè és veritat també la distància que hi ha entre la percepció que en té molta part de la ciutadania i la realitat. Per a molta gent el sistema penitenciari és el pati del darrere de la societat, però com més es coneix el sistema penitenciari, més s'entén, i ara saludem el secretari de Mesures Penals,
Benvingut. He estat allargant esperant que arribessis per parlar d'això. Però ara ja podem començar. Doncs és el pati del darrere, però també és una oportunitat. El sistema penitenciari, al final, és el mecanisme per donar segones oportunitats a aquelles persones que, per vicissituds de la vida, han acabat privades de llibertat. I, per tant, es pot fer una gran tasca que reforça aquest component social que dèiem abans. La consellera Ubasart, en el seu mandat, ha fugit segurament dels grans titulars, perquè moltes vegades darrere la consellera Ubasart hi havia, i ho esmentava abans, la professora Ubasart, que segur, i en l'explicació que ens pugui fer després, ho veurem molt clarament, penso, la professora Ubasart ha intentat aportar a la política el coneixement, ha intentat fonamentar les decisions a partir de l'anàlisi, a partir del rigor, a partir de l'exigència, i no tant a partir de la intuïció, que en política també és molt necessària, sobretot si la intuïció és bona, però essencialment el valor de la consellera Ubasart, des del meu punt de vista, és que ha aconseguit posar al servei de la política tot el coneixement acumulat, diguem, des de l'acadèmia. I, per tant, crec que en l'empremta que deixa en les polítiques que ha continuat i que ha iniciat i que ha desenvolupat, aquest element hi és i segur que tot el seu equip n'ha participat. I finalment acabo donant-li les gràcies, com ho faria qualsevol servidor públic, com són els consellers i tots els servidors públics que ho són. Dedicar-se a la política no està de moda, dedicar-se a la política no té reconeixement, però justament aquest és el mèrit dels que durant una etapa de la seva vida tenen la generositat de dedicar-s'hi, de dedicar energies personals, energies familiars de tot tipus per servir la gent, per servir-ho amb el màxim encert possible, per deixar, en definitiva, la societat millor del que l'han trobat quan han començat el càrrec. Per tant, moltes gràcies, consellera. La paraula és teva. Explica'ns la bona feina que has fet, que segur que n'hi ha molta i molta que hi és. Tampoc ens l'explicaràs avui perquè el temps no ho permetrà, però en tot cas agrair-te com a ciutadà corrent que sóc i em sento la feina que feu des del govern, perquè tothom la podrà valorar subjectivament com vulgui, però sort n'hi ha que hi ha persones com vosaltres que us voleu dedicar a la política. Bona tarda a tothom, autoritats, entitats, amics i amigues. Gràcies per ser avui aquí i gràcies també a l'estimat Carles Mundó per la introducció d'aquest acte amb un gran conseller. El Carles va ser un gran conseller, gran polític, i des del primer moment que vaig rebre la trucada del president per assumir aquest repte, una de les persones doncs, que vaig consultar i que em vaig recolzar va ser amb el Carles. De fet, crec que vam tindre un bon inici, en part, doncs, pels consells i les recomanacions del conseller Mundó, que coneixia molt bé la casa i que alhora tenia moltes intuïcions i molt coneixement de cap a on havíem d'orientar la política pública i com conformar els equips. El primer moment és de gran desconcert i trobar tres o quatre persones claus puntals, doncs realment després, al cap d'un temps, valores que sense aquell inici potser no haguéssim rodat tan bé. També, bueno, un gran jurista, crec que ara està demostrant, jo del Carles diria, i una molt bona persona, cosa que per això també doncs li vaig demanar que si podia fer aquesta introducció. Bé, doncs començaré. M'he preparat una intervenció no massa llarga, una intervenció curteta, però intentant doncs, deixar apuntades algunes de les qüestions i algunes de les reflexions. Estar al capdavant d'una conselleria de govern és un honor i un privilegi i també és una posició única des de la qual pensar la realitat que ens envolta i actuar per transformar-la. Precisament aquesta intersecció entre pensament i acció, entre teoria i pràctica,
és la que volia explorar i és la que volia compartir-vos avui a mode de reflexió. Una reflexió que vol ser útil per la Catalunya d'avui i per la Catalunya de demà i que vol contribuir a la tasca de crear sentits comuns, nous sentits comuns, relligant drets civils i drets socials per fer avançar el nostre model de convivència. Començo, doncs, situant-nos breument. Som l'any 2024, en ple segle XXI, vivim en un món complex i incert, estem en un context d'enormes reptes socioeconòmics, culturals, ambientals, però també d'oportunitats. Caminem un període en transició i en disputa, perquè, com deia Hannah Arendt, la política ha d'entendre's com una forma de llibertat, de generar nous inicis, perquè les persones, de manera col·lectiva, tenim la capacitat de crear estructures d'oportunitat política i tenim l'opció de construir futur. Ara bé, també deia Albert Hirschman que davant escenaris de canvi, de canvi d'època, sorgeixen també pulsions conservadores que es poden sintetitzar, ens deia l'autor, en tres tesis. La tesi de la perversitat, de la futilitat i del risc. Per un costat, la perversitat i el risc impliquen la lògica de la fatalitat. Això és, el canvi ens portaria a qüestionar les conquestes i a empitjorar problemes. Per l'altre costat, la futilitat suposa la banalització del canvi. Aquestes tres tesis ens portarien a forjar estratègies entre l'immobilisme i la resistència. Però les dimensions de canvi d'època poden també llegir-se, i és el que jo convidaria a fer, com a coordenades de reconstrucció de ciutadania. El context actual d'emergència climàtica, d'incerteses geopolítiques, és un escenari en el que podem cartografiar nous contractes socials, ecològics i de gènere. Un entramat de drets connectats a la societat sorgida de les grans transicions en marxa i a la seva nova estructura de riscos col·lectius. I és aquí on s'emmarca l'aposta per un paradigma que jo he anomenat garantisme republicà. La reflexió la centraré molt en l'àmbit d'actuació sectorial de justícia, però és una peça d'un projecte més ampli, d'un futur de llibertat i de fraternitat. Garantisme és un terme polisèmic. Deia Luigi Ferrajoli que el vell lèxic jurídic entenia garanties o entenia per garanties un conjunt d'institucions de dret privat amb origen en el dret romà, dirigides a assegurar el compliment de les obligacions i tuteles de drets patrimonials. Actualment, per garantia s'entén sobretot el conjunt de límits i alhora vincles imposats als poders públics orientats al respecte de drets fonamentals. Una limitació del poder estatal i alhora l'obligació dels poders públics de promoure el respecte per la vida, per la integritat física, per la llibertat d'expressió o per la propietat. I aquesta idea s'ha anat construint a poc al llarg de la història i és una conquesta davant dels abusos de poder. De fet, la idea de limitar el poder de l'Estat floreix ja en l'època moderna, sobretot entre els il·lustrats contra l'Estat absolut, Locke, Rousseau, Montesquieu. I a mesura que es va democratitzant l'Estat, es va consolidant els drets civils i també els drets polítics. El dret a associació, manifestació, vaga o vot entren en l'àmbit de la legitimitat, de la protecció i de la promoció. I ja amb la construcció del constitucionalisme social i de les democràcies liberals després de la Segona Guerra Mundial, es cerca la consolidació material de les democràcies a partir de garanties internes i externes que busquen dificultar el buidatge de la substància democràtica que es pugui fer a partir de simples majories parlamentàries. La democràcia no només és un procediment, sinó que també són uns drets i unes garanties que s'han de preservar. I és el moment en què s'introdueixen rigideses en les constitucions, la consolidació dels tribunals constitucionals, la tipificació reforçada dels drets fonamentals o el dret internacional dels drets humans. I és en aquesta estela i en el marc de certes derives liberals que es donen a la Itàlia als anys 70, en un context de forta conflictivitat política, que un nucli de juristes comencen a ser coneguts com els garantistes.
treballen pel compliment escrupolós dels drets civils i polítics i alhora expliciten de manera radical la idea que el dret penal i, sobretot, la privació de llibertat han de ser la darrera ràtio. Es tracta de minimitzar la intervenció punitiva de l'Estat buscant altres vies per a la resolució dels conflictes i la gestió dels problemes socials. Aviat aquesta corrent politico-jurídica va permeabilitzant també a l'Estat espanyol i a Catalunya en el marc de l'antifranquisme i els primers anys de la transició. Construir un estat de dret substantiu ha estat una de les batalles lliurades per les forces de progrés. La centralitat de drets i garanties ha estat objecte de disputa, entre altres, per les organitzacions de drets humans. I després d'aquest repàs més teòric, baixo a l'àmbit institucional del Departament de Justícia. Per l'àmbit sectorial que representa, és la Conselleria Garantista per excel·lència. És l'essència de l'estat de dret de l'aposta liberal. Escrivia contraintuitivament Theodore Lowy, un acadèmic destacat en el camp de l'anàlisi de les polítiques públiques, que és el tipus de polítiques públiques el que determina l'enfocament polític que s'aplica i no al revés. Per exemple, ens deia, les polítiques redistributives, per la seva naturalesa, tendeixen a ser aproximades des de l'esquerra. Alguna cosa hi ha d'això en l'orientació dels càrrecs i treballadors públics de la casa. Som escrupolosament garantistes. En aquest sentit, el respecte exquisit pels drets i les garanties, la cura i la preocupació per l'extensió punitiva ha acompanyat l'acció pública en els diferents àmbits durant el nostre mandat, en execució penal, en administració de justícia, en memòria democràtica i en codificació del dret civil. Tres exemples d'entre diferents actuacions que hem tingut al departament. En primer lloc, hem treballat per avançar cap a l'objectiu de contencions mecàniques zero als centres penitenciaris, tal com recomanen organismes internacionals i associacions de drets humans. I ho hem fet amb un conjunt d'actuacions, actuacions de caràcter més general, programes i mesures per millorar el clima social i el benestar emocional als centres i també més específics, formació, anàlisis d'alternativa de desescalada que hem fet conjuntament amb el Departament de Salut, instruccions clares als equips directius sobre minimització d'aquestes actuacions. En el darrer any, de maig a maig, podem dir que l'estratègia ha tingut bons resultats, s'han reduït aquestes contencions un 73%. Hem impulsat també l'Estratègia Nacional d'Obertalitat Penitenciària amb l'objectiu d'augmentar el medi obert en execució de la pena, fomentant les llibertats provisionals, el tercer grau i les sortides progressives, així com reduint el nombre de persones privades de llibertat en situació preventiva. Destaquen d'aquesta estratègia el pilot de polseres per evitar la presó provisional, la modificació del protocol de classificació inicial, el FIMO, l'impuls de les mesures penals alternatives o l'augment de places a les unitats dependents. Com a dada, a Catalunya, un 42% de la població penitenciària, unes 3.700 persones aproximadament, es troba en situació de presó provisional o bé complint penes inferiors a 2 anys, és a dir, per delictes lleus. D'un 21% de tercer grau hem arribat a aconseguir un 26%. L'horitzó hauria de ser aquest anhelat 30%. I el tercer exemple, a memòria democràtica, hem fet avançar els principis de veritat, justícia, reparació i garanties de no repetició a través d'un ampli ventall d'accions, recerca històrica, commemoració, homenatge, patrimonialització d'espais de memòria, ressignificació d'espais de repressió, dignificació de llocs d'inhumació, exhumació de fosses i, com a activitat nuclear, l'educació i la sensibilització. Fa 85 anys que va acabar la guerra, fa gairebé 50 anys que va morir Franco i estem en aquest context on les polítiques de memòria realment han d'arribar a les noves generacions i aquí tenim un repte i un objectiu clar. Les polítiques de memòria com a element central han de tindre aquesta dimensió educativa de sensibilització
que ens permeti treballar la memòria democràtica com a element de construcció d'una cultura cívica i democràtica. Alhora, i en coherència amb la mirada garantista, hem treballat també per donar centralitat a un paradigma en què, com a societat, la norma sigui gestionar els conflictes transitant d'una cultura de l'adversari a una cultura del diàleg i la restauració. Aquesta és una peça clau del model de país que volem construir, on els vincles comunitaris siguin la pedra fundacional de la prosperitat compartida. En aquest sentit, hem treballat en un doble vector. El primer, en normalitzar una altra manera de gestionar conflictes i construir justícia, contribuint a la construcció d'una cultura política ciutadana que vagi en aquest sentit, sensibilitzant institucions, operadors i actors socials. Per tant, tot un treball més subjectiu i més cultural. I el segon vector apunta a caminar cap a la universalització de serveis, transitar la consolidació d'instruments de qualitat i eficiència amb accés equitatiu que permeti estendre aquesta aproximació en un ventall ampli de gestió de conflictes i problemes socials. Puc posar també com a exemple les experiències de mediació intrajudicial, presentàvem la setmana passada amb un èxit molt notable i l'aposta de determinats jutges i magistrats doncs, per aquestes apostes que acaben sent molt exitoses, l'avantprojecte de llei de mediació i altres ADRs que el deixem ja amb un text molt avançat per acabar la seva tramitació, o el programa de foment de la mediació en el món local. Perquè des de la proximitat, tota aquesta feina de mediació és un àmbit que cal potenciar. En l'àmbit penal, hem elaborat l'estratègia de justícia restaurativa 2030, que suposa un salt qualitatiu en un servei que existeix de manera pionera a Catalunya des de fa 20 anys. 30 o més de 30 en el cas de la jurisdicció de menors. És també una qüestió que crec que com a país en podem estar orgullosos. Hem sigut pioners i ara és el moment de fer aquest salt qualitatiu. Aquesta estratègia que ha començat a caminar amb un pilot d'universalització a Tarragona i Terres de l'Ebre, pretén combatre un punitivisme buit de contingut social mitjançant la normalització de la resposta restaurativa com a millor, que serveix millor a les finalitats actuals del dret, on l'atenció a la víctima i la responsabilització i rehabilitació del victimari cobren major importància, junt amb l'atenció a la restauració dels llaços socials trencats pel conflicte penal. Aquí també tenim tot un gran repte i on també hi ha diversos operadors que han apostat i que amb les experiències transitades doncs, demostren que és un camí obert a explorar. En una societat sempre hi haurà conflictes. No és possible ni tampoc desitjable aspirar a la superació del conflicte. El conflicte és un motor de canvi en tots els àmbits, personal, comunitari o nacional. Ara bé, aquest s'ha de gestionar i canalitzar adequadament si aspirem a viure en societats cohesionades i democràtiques. La gestió del conflicte a vegades requerirà de tercers. Ara bé, la idea de justícia serà cada cop més àmplia. Justícia ja no és equivalent a sistema judicial. Cal trobar el mètode adequat per a la gestió de cada conflicte, en cada context i amb els diversos protagonistes afectats. Tenim un ampli ventall, des de l'actuació de jutges i magistrats en l'àmbit del sistema judicial, a la mediació i altres ADRs, la justícia restaurativa, passant per pràctiques de l'acció comunitària. A vegades serà una combinació d'elles, com comentava anteriorment, el que és la mediació intrajudicial és una combinació entre l'acció d'un jutge i magistrat i el treball de mediació. I fins i tot, jo diria, el mateix sistema de justícia s'anirà transformant a si mateix. Ara bé, m'aturo una mica. Vull destacar el paper que té i que seguirà tenint el sistema judicial i, per tant, reivindico la necessitat de posar un focus en aquest àmbit que sovint ha quedat relegat del debat polític, social o comunicatiu.
Un bon funcionament del sistema judicial contribueix a la bona convivència, la cohesió social i la seguretat ciutadana. I per això calen més recursos en un àmbit tradicionalment infrafinançat en els pressupostos públics. I calen reformes estructurals per adaptar un sistema construït al segle XIX per fer front als reptes del segle XXI. En aquest sentit, és necessari transitar profundes reformes organitzatives d'especialització i de reterritorialització, de digitalització, d'introducció de mirades mediadores i restauratives, i també afrontar el repte d'innovar en els processos de selecció i formació dels operadors i en la forma de govern dels jutges. El poder judicial és una peça imprescindible en una democràcia. La seva independència ha de ser preservada com la de tots els poders de l'Estat. I aquesta afirmació és compatible amb la necessària col·laboració institucional per la millora del servei públic. Només a partir d'aquesta deliberació conjunta podrà avançar-se en la millora de l'atenció a la ciutadania. Al llarg del mandat hem falcat aquesta cooperació, entre altres, en el marc de l'Observatori Català de Justícia. En aquestes grans transformacions que he anomenat, el repte és posar al centre, que entre tots sapiguem posar al centre, el bé públic i el bé comú. I ja com a segona part o segon bloc, dir que al costat de l'estat de dret, del concepte d'estat de dret, i en el marc de teoritzacions que provenen del sud global, es parla també d'estat de drets. Algunes aproximacions normatives els contraposen, però des del meu punt de vista aquests conceptes estan íntimament vinculats i amb dependència mútua. Drets civils, drets polítics i drets socials es retroalimenten. Aquests són indivisibles. Els primers garanteixen els segons. Per exemple, la protesta possibilita l'avenç en les condicions socials o laborals. I els segons fan possible el gaudi dels primers. Primum vivere, deinde philosophare. Els tractem per separat per poder afinar millor les categories analítiques que utilitzem, però en el món real són dues cares de la mateixa moneda. Democràcia social és un epítet. Cal superar, des del meu punt de vista, les tradicions que posen el foc en els abusos de poder, però sense preocupar-se pel mercat o per les condicions materials de la ciutadania. Alhora, tampoc es pot caure en l'exercici invers. Teixir ciutadania social s'ha de fer en un marc de respecte dels drets fonamentals. Cap fractura, cap desigualtat, cap discriminació pot ser combatuda amb derives punitivistes ni amb una espècie de paternalisme social que desconeix les llibertats personals i la pròpia acció col·lectiva en llibertat. I per això parlem de garantisme republicà. La tradició republicana expressa una desconfiança primària davant de l'excés de concentració de poder, sigui on sigui, a l'Estat, al mercat o a la família, alhora que aposta per la consecució d'un marc de capacitats i d'oportunitats per la construcció de la vida digna, l'autonomia personal i col·lectiva en un context de fraternitat. Aquesta afirmació no és només normativa. Quan baixem a la política pública, observem que les apostes garantistes en ple segle XXI només poden ser-ho si són republicanes. O dit d'una altra manera, només poden fer-se efectives si es transita alhora una consolidació de drets socials i d'estratègies d'enfortiment comunitari. I en aquest sentit, m'agradaria aprofundir en una idea que, a part de garantista, també som una conselleria welfarista, o dit d'una altra manera, una conselleria social. Ho apuntava també abans el Carles. Els drets socials hi són molt presents. I això també ho hem d'explicar. I ho podem vincular a través de l'aposta republicana amb Philip Petit. Llibertat com a absència de dominació. És més, el Departament de Justícia és un bon termòmetre de la intensitat i qualitat de l'estat del benestar. Una part de les nostres funcions tenen a veure amb l'alta vulnerabilitat i l'exclusió extrema que suposa la privació de llibertat. Pel fet d'estar apartat de la societat i pels perfils de les persones que viuen en els centres educatius i en els centres penitenciaris, com molt bé il·lustra Luis Guacán a Castigar a los pobres. Els delictes vinculats a la pobresa, a diferència d'altres, són els que et porten a la presó. Ho exposava ja de manera molt clara Edwin Sutherland
fa gairebé un segle a través del concepte de delictes de coll blanc contraposats a delictes de coll blau. Però diria encara més, l'execució penal és la darrera vàlvula del sistema, és el lloc on arriben les conseqüències del fracàs de l'estat del benestar i és alhora el lloc des d'on es treballa perquè hi pugui haver segones oportunitats. L'ideal de la reinserció és essencialment això. La millor estratègia de reinserció possible, tenint en compte les persones que habiten a les nostres presons, és la garantia de casa, feina i papers, i xarxa social o comunitària. La majoria d'interns i internes han comès delictes vinculats a la pobresa. Garantir les condicions materials és allò que possibilitarà a una part de perfils no tornar a delinquir. Si fem un zoom en el darrer estudi sobre reincidència, observem que en un període de 5 anys després de sortir de la presó, la major reincidència correspon a delictes menors propis de l'exclusió social. El principal tipus delictiu comès en la primera reincidència són els delictes contra la propietat, un 60,6%. El pas de la privació de llibertat a la vida en societat, que es treballa de manera molt important en el model penitenciari català, té una dimensió criminològica important, però també en té una de sociològica. I així doncs, junt amb la clàssica dimensió garantista de la Conselleria de Justícia que comentava abans, clarament la Conselleria de Justícia i Dret de la Generalitat Republicana, en ple segle XXI hem de jugar fortament també amb la dimensió republicana, fer possible a tota la ciutadania l'autodeterminació personal en un marc fratern per transitar vides dignes. Per això avui parlem de Conselleria de Justícia, Drets i Memòria. El Departament de Justícia, en definitiva, dialoga amb la resta de potes de l'estat del benestar en un projecte de país de drets i llibertats. I és per això des del principi del mandat hem treballat colze a colze amb diverses conselleries socials. I és una feina que n'estem molt orgullosos i que, a més, ens ha fet créixer i aportar valor afegit a la política pública. Amb el Departament de Salut i amb el Pacte Nacional de Salut Mental hem avançat en l'atenció a la salut mental de menors i adults, en l'execució penal, en la creació de les unitats d'intervenció compensatòria als centres penitenciaris per a perfils amb vulnerabilitats acumulades i en la prevenció de suïcidis o el tractament de toxicomanies. Amb el Departament d'Educació hem seguit avançant en el dret a l'educació per a les persones penades amb una vinculació directa entre el que es fa als centres i el que es fa fora, també per poder acompanyar itineraris educatius posteriors. Amb drets socials hem treballat en el desenvolupament de les Barnahus, les cases que tenen a menors víctimes de violències sexuals. Hem avançat en la detecció de discapacitat en persones en execució penal i en la seva atenció a la sortida dels centres. També hem col·laborat en la creació del projecte Barris en Futur i hem empès l'avantprojecte de llei de modificació del Codi Civil de Catalunya en matèria de suports a l'exercici de capacitat jurídica de les persones amb discapacitat. Amb Empresa i Treball hem consolidat la relació entre el CIRE, el Centre d'Iniciatives per a la Reinserció, i el SOC, el Servei d'Ocupació de Catalunya. Hem potenciat la pota de formació laboral amb la inclusió de cursos subvencionats per fons europeus als centres penitenciaris i centres educatius. Amb cultura, hem treballat per fer realitat el dret a la cultura també als espais més vulnerabilitzats com són els centres penitenciaris i centres educatius. Des de les biblioteques a tallers d'art, fins a una exposició al Centre d'Art Santa Mònica per commemorar els 40 anys de transferència de competències penitenciàries que s'ha construït amb els mateixos interns i que, per cert, us convido a visitar, que fins al dia 8 de setembre doncs, el Centre d'Art Santa Mònica la podeu disfrutar. Amb territori hem treballat conjuntament per avançar amb el dret a l'habitatge per a la reinserció. I amb Igualtat i Feminismes hem consolidat les unitats d'intervenció forense integral per una atenció forense de qualitat a les supervivents de violències sexuals, reduint
la revictimització i facilitant la construcció de la prova. La col·laboració sectorial, doncs, en l'elaboració de política pública és cada cop més necessària a problemes complexos, solucions complexes, i només així es pot consolidar una acció pública amb valor afegit. El diàleg de l'àmbit de la justícia amb altres potes de l'estat del benestar, però, va més enllà d'aquesta acció pública interdepartamental i també hi volia entrar-hi una mica. Hi ha prou literatura acadèmica i evidències empíriques per afirmar que un excés de punició escala conflictes i enquista problemes socials. Michel Foucault, en una de les seves classes al Canadà, es preguntava: és que aquesta cosa que és el càstig i que durant segles, potser mil·lennis, ha semblat ser més o menys evident a la civilització occidental, aquesta noció mateixa de càstig, us sembla ara tan evident com això? Realment, cal ser castigat? Avui encara és una frase que ens fa pensar. L'aposta garantista té justificacions, evidentment, normatives. L'estat democràtic i de dret utilitza el dret penal i la privació de llibertat com última ràtio. Però també té justificacions d'eficàcia i d'eficiència. La punició difícilment ajuda a desescalar conflictes o a resoldre problemes socials, a part que estigmatitza col·lectius socials i dicotomitza la societat. Sense anar més lluny, molts estats dels Estats Units, amb pena de mort i sistemes penitenciaris altament poblats, són a la vegada estats amb un alt nombre de fets delictius, greus, inclosos homicidis, molt per sobre del que seria esperable per la realitat socioeconòmica. En segon lloc, en aquesta relació entre el que seria justícia i l'estat del benestar, també és evident que societats més igualitàries són societats més segures. Allà on es consolida l'estat del benestar a l'Europa keynesiano-fordista de després de la Segona Guerra Mundial, l'Europa social, és on s'identifiquen nivells més baixos de delinqüència. Continua avui sent així. Avui vivim en un dels països més segurs d'Europa, a la regió més segura del món. De la mateixa manera, però, que no només hi ha llibertat en contextos de no dominació, només es pot construir igualtat en base de comunitats fortes, amb vincles i capacitats col·lectives. I aquí introdueixo també la idea de proximitat, d'entorns de quotidianitat, àmbits tangibles on l'emancipació és possible. I finalment, convé recordar que llibertat com a no dominació necessàriament contempla la fractura de gènere junt amb la de classe i d'origen. Els feminismes i les perspectives de diversitat cultural travessen radicalment el concepte de garantisme republicà. La minorització de la intervenció penal i penitenciària cercant altres vies de gestió de conflictes i problemes socials es recolzen postulats feministes que consideren que la centralitat de la revenja i la retribució són paràmetres d'arrels patriarcals i que han de ser deflacionats. Hem de partir de la perspectiva intersectorial per pensar l'antipunitivisme avui. Des de les lluites pels drets civils d'acadèmiques i activistes com Bell Hooks o Audre Lorde fins a les formulacions més recents. El garantisme republicà només pot ser feminista i mestís. I ja recapitulant, per anar tancant, recapitulo el que he dit fins aquí. Tot i que és obvi que cal seguir insistint i treballant en ser escrupolós en el respecte als drets fonamentals i les garanties penals i processals, no hi haurà reducció de la presó, de la pressió penal i penitenciària, si alhora no hi ha un potent funcionament de l'estat del benestar i de les apostes comunitàries per sostenir una ciutadania social densa. I al revés, i no menys important, tota suposada millora social no ho serà en la seva complexitat si deixa en un segon terme drets i garanties. Hi ha el perill de transitar dreceres punitivistes que poden ser simples i vistoses, però que a mig termini generen efectes contradictoris. I això és així també en els àmbits en què ens sentim còmodes treballant. Ni en memòria democràtica ni en feminismes, per exemple, hem d'alimentar vies de reforçament d'un punitivisme màgic.
El canvi cultural que promouen els moviments socials difícilment quallarà si fiem les principals estratègies a la via judicialitzadora i, sobretot, a la penal. La victimologia es va obrint camí com a disciplina que amplia el ventall d'opcions per pensar i respondre al fet delictiu. La focalització en la víctima i les seves necessitats ens ha de permetre fer un gir de 180 graus a la manera de pensar la justícia i, sobretot, l'anhelada reparació. I ja per tancar, ho faig amb una idea provocadora. Catalunya serà antipunitivista o no serà? La Catalunya dels 8 milions es cohesiona amb serveis públics, acció comunitària i gestió adequada dels conflictes. La Catalunya del futur es construeix a partir del públic i del comú, de les polítiques públiques i de l'ajuda mútua. I hem de treballar a partir de la constatació de que, com recorda la Angela Davis, des del teòric i el pràctic, des del valor de l'experiència viscuda que ella sí ha pogut relatar, la intervenció judicial, penal i penitenciària afegeix danys i patiments a les persones implicades, víctimes, victimaris i entorns, i a la societat en general. Anar a l'arrel de la qüestió és reconèixer que treballem per un món on moltes de les funcions que desenvolupem al Departament de Justícia i que alhora aspirem a exercir amb excel·lència tendeixin a desaparèixer i o a transformar-se. Això passa, inevitablement, perquè els espais de punició i retribució siguin ocupats progressivament per l'estat del benestar i la restauració. Aquest és el sentit de l'aposta per minimitzar la intervenció punitiva i maximitzar la intervenció social i comunitària al nostre país. La Catalunya dels 8 milions ha d'anar cap aquí. I aquí és evident que existeix una intrínseca contradicció interna que es visualitza molt en els debats que té la criminologia crítica en el seu si. Tradicionalment s'identifiquen tres branques dins d'aquesta corrent. L'abolicionisme, conformat per aquelles perspectives que posen l'accent en fer desaparèixer el fet punitiu i, en concret, la privació de llibertat. El garantisme, per aquelles idees que preconitzen aquestes actuacions com a última ràtio i un respecte escrupolós pels drets fonamentals. I, finalment, el realisme d'esquerres, que insistiria en plantejar que els problemes de seguretat principalment els pateixen les classes populars i que per això s'ha d'actuar. Aspirem a un món sense càstig i en el mentrestant cal garantir escrupolosament drets i garanties i no moure's de l'ideal rehabilitador de la pena, que és l'únic que pot justificar la separació d'una persona de la vida en societat. El model penitenciari català s'ha concentrat en aquest ideal de reinserció. Aquest és defensat i promogut per un ventall ampli de corrents polítiques que han anat generant un consens de país. La tasca de reinserció, segons el darrer estudi de reincidència, es situa en un 80%, una xifra que ha anat pujant en el temps i que destaca de manera important en un context comparat. La xifra és molt bona. Tenim l'objectiu d'avançar encara més, però és una xifra que comparativament ens diu que la línia que s'ha de seguir per aquí. Un país com Catalunya, que en ple segle XXI i al cor d'Europa ha viscut un conflicte polític amb una important derivada punitiva, que fins i tot ha portat líders polítics a la presó o a l'exili, hauria de ser enormement sensible a les temàtiques que es tracten en el Departament de Justícia, Drets i Memòria. Un país que ha estat anys amb una esfera pública volcada a deliberar sobre el conflicte. El paper dels tribunals, el delicte, el càstig o la presó hauria de posar al centre els àmbits tractats per la Conselleria. Ara bé, segurament, i també com comentava el Carles, és més un desideràtum que una realitat. Som un departament que, malgrat la centralitat de les seves polítiques, ja que en depèn en bona part el funcionament de l'estat democràtic i de dret, històricament li ha costat fer-se lloc. En termes de disponibilitat pressupostària, de preocupació política, comunicativa o ciutadana. I no deixa de ser paradoxal. Catalunya fa 40 anys va assumir de manera valenta les competències penitenciàries. Avui ha de continuar sent valenta, s'ha de conjurar per convertir l'aposta garantista republicana en un consens de país
com ho són la sanitat pública o la llengua catalana, per posar dos exemples. Aquest és el nou sentit comú per una Catalunya lliure, cohesionada i fraterna que totes i tots volem. De la mateixa manera que a partir de l'any 84, amb la subsidiarietat de competències, vam anar construint un model d'execució penal propi, com us deia, centrat en la reinserció i en els drets humans, com a consens, com un consens ampli, crec que aquest consens a dia d'avui s'ha d'allargar en aquesta idea del garantisme republicà com a base de la Catalunya que ve. I ja acabo. Tot el que hem fet durant aquests gairebé dos anys i la reflexió que en deriva no hagués estat possible sense el treball conjunt i permanent, amb permanent deliberació, que hem dut a terme tot l'equip de justícia, gabinets, alcàrrecs, treballadors públics. Un agraïment immens a tot el gran equip de justícia i també, i com no, a membres d'altres departaments, institucions, associacions i persones amb les que hem anat treballant i ens hem anat trobant en aquest tram i alguns dels quals doncs, sou presents aquí. Moltes gràcies i aquí doncs, deixo aquesta idea d'aquesta aposta pel garantisme republicà que és fruit del treball que hem anat fent, de la reflexió que hem anat fent, però que doncs, crec que ha de ser una idea sobre la que aprofundir-hi i en la que Catalunya doncs, ha de transitar. Moltes gràcies i ara farem aquí fora, oi, que ens deixes fer un pis... Una copeta de cava, doncs una copeta de cava.